no és fer por a la gent explicar-los la veritat. I el deure d'un governant i d'algú que vol assumir la responsabilitat de continuar-ho fent és aquesta. Avui en dia les pensions a la CAS sumen, les reserves del fons de pensió són 1.100 milions d'euros. Si no fem res, aquests 1.100 milions d'euros aniran desapareixent d'aquí al 2029. Els estudis poden anar del 2017 al 2032, però aquesta és la realitat. Per tant, és molt important seguir fent les reformes necessàries perquè el sistema de pensions sigui sostenible. Aquesta legislatura s'ha votat la llei que permet fer que aquest coixí de 1.100 milions d'euros no desapareixi. En aquesta legislatura també és molt important, el que s'ha fet és evitar carregar encara més les empreses i els treballadors, passant aquests 2 punts de cotització, com molt bé explicava el Josep Maria, de la branca de sanitat a la branca de pensions. Aquesta és una primera mesura que s'ha de fer en un moment on nosaltres ja érem molt conscients que els esforços que havien consentit les empreses i els assalariats en aquest país eren importants per tota la reforma fiscal. Però no ens enganyem, no podem aquí enganyar la gent. Serà necessari pujar les pensions. Jo crec que qui vol tindre la responsabilitat de governar ha de dir les coses a la gent amb sinceritat. Serà necessari pujar-ho, s'ha de fer en el moment on l'economia es recuperi, s'ha de fer de forma gradual perquè el teixit productiu ho pugui suportar.